Bueno, i ara li toca el torn a un home que ens conta l'actualitat més important de tot el nostre territori. Que entre el senyor Héctor Reig. Adéu i demà, tot s'arreglarà. Bueno, xic, com va? Bueno, bé, vos vaig a Què contar... mos portes? Sí, bueno, ja han començat les obres de l'alta tensió. Desafortunades obres. Sí, les desafortunades obres que van a ficar aquestes torres que seran més altes que el campanar. I això ja és. No ho volem, això. Doncs anem a parlar-vos d'aquesta jornada d'alta tensió que van fer en Agullent, de la plataforma. Van obrir els cantautors, van fer un miniconcert, algunes tendes on venien camises en sí, també, molts de tallers, inclús van obrir un concurs d'unes històries que escriven els més petits de la Vall d'Albaida sobre aquest tema. També vam entrevistar els guanyadors. Anem a veure-ho. Vins. Bona vesprada, estem avui, dia 6 de maig, estem així en Agullent, veient els concerts contra l'alta tensió i tota la jornada d'alta tensió que està produint-se a aquest poble. Casalla Paradise. Les cases buides, portes obertes, a la tauleta vedes a les cabòries, xiqueta d'una i de reventar, les idees comes i tancat el forat. No em passes molt de cas, així anem a l'humor i diversió. Jordi, tu com el sents després d'haver sigut un dels guanyadors d'aquest premi literari? Jo estic molt content i mira, he tingut sort i he guanyat. Estem així en una guanyadora del Premi Literari de l'Alta Tensió. El teu relat, com es deia? Ara som cendra. Ara som cendra. I ara som cendra, sobre la cendra creixerà tot nou. Tu estàs enterat de tot el que ha passat en tota això de l'alta tensió? Més o menys. O sigui que els xiquets també es aplega tota la informació que qui no vol enterar-se és perquè no vol. Que ho sapigueu. Bueno, i tu, de tot això del Premi Literari, tu d'això com el vas enterar? Perquè, per exemple, a l'estació, nosaltres que pertanyem a l'estació no s'havíem enterat. Tu com el vas enterar? Pues una redacció que em van fer en la classe de València i la van portar així i pues he guanyat. O sigui, tot això del Premi Literari, tot això, és per una redacció que vas tenir que fer al teu mestre de valencià. I clar, tu t'ho vas passar bé, no?, fent tot això de la redacció. Sí. Això és el que realment importa, que tu passes bé i que sigues conscient del problema que estem tenint. Moltes gràcies per haver-nos deixat fer aquesta entrevista. Gràcies i bona vesprada. Estem així en la tenda de les camisetes de toda la intervenció. Estem així amb Àngela. Bueno, Àngela, tu què opines sobre si la gent està molt involucrada o poc involucrada en tota la nova intervenció? Pues, home, en principi sí està involucrat, que passa que falta informació i podria conèixer molt més a nivell de poble i de Vall d'Albaida, però estem rebent una resposta molt positiva per part de la població. I l'altra pregunta és si tu com veus que va tota la venda d'aquestes camisetes tan boniques? Estamos que lo regalamos. Se están acabant. Ja no en queden quasi, sols queden blanques i a la pròxima jornada que fem a veure si tenim més colors i més talles per tots. Bona nit. Hem vist ja tot el que ha passat esta vesprada amb la jornada de no a l'alta tensió a Agullent. Ara anem a veure què passarà en aquest ambient per la nit, en tot això de l'alta tensió, ¿vale?
M'agrada molt este reportatge, senyor Héctor. Ens pots dir si tens alguna més de per ahir? Sí, en torno al tema de l'alta tensió, no sols acaba en Agullent, en Ontinyent. El dia 2 de juliol es va celebrar una manifestació que van haure 1.000 persones o inclús més, en la qual va ser molt gran i va haure molta participació. En la qual vaig col·laborar jo aguantant un cartell. Bueno, va col·laborar tot el poble en contra d'esta alta tensió, que és la que no volem al nostre poble. I ara anem a veure un tros d'aquesta manifestació. Dins vídeo. Mira qui tenim així. Com va comer? Mira qui tenim així. Contra l'alta tensió. A més, l'actual traçat podria afectar greument espais protegits i altres de gran valor patrimonial i paisatgístic, com la microreserva de la Covalta, la Font del Patge, el Castell Vell i el paratge Ombria Pau Clar. Per què? Millora de la qualitat de vida en les nostres localitats. Amb aquesta línia hi haurà un greu deteriorament ambiental i visual. A més, aquest tipus de línia causarà restriccions al seu ús actual: passejar, córrer, anar a buscar pebrassos, anar a caçar, canviant per sempre el paisatge i la qualitat de vida que dona una serra viva i lliure d'aquestes intromissions. Bueno, Cristian, aquest mateix dia, el dia de la manifestació, en Agullent, es va celebrar la nit jove. Va ser un sopar popular per a recaudar els diners per al sopar dels cantautors. Es van celebrar dos concerts. Un concert va ser el de Trocamba i l'altre d'Espencat. A mi em van agradar molt. A mi jo no vaig assistir físicament, però mentalment i en una gravació que n'hi ha per així, sí que pareix que agrada, Jo no ho sé. A mi m'agrada. A mi també m'agrada, va. Has de dir-ho, a mi també m'agrada. Que no vaig estar, però em va agradar també. Bueno, també la col·laboració de Chequetu, que va fer alguns passos per allí. Anem a ficar un vídeo en el que anem a mostrar els concerts
i la gent de festa. Dins vídeo, xics. ¿Això de què és? És d'uns altres. Pues un altre no, jo vull que hagi pomelo, tío. Este que petis. ¡Ey! Esto va para pomelo. Bueno, està molt bé les festes de la nit jove d'Agullent. Vull agrair a tots els agullentins i a tots els que han pogut formar part d'aquesta festa de la Trocampa i Espencat. Molt bé, molt bé, molt bé. I ja està. I Kioski m'ha liat perquè farà l'entrevista i ja està. Espero que no ralle molt
això no ho tragué ja, jo sí. Mira, jo sabia vull que traguen això, vale? Va, però això era això, L'altre camp va matar Nusca, l'altre camp va matar Nusca, l'altre camp va vaig com una moto! No traguem...